Hola, doncs feia temps que tenia ganes de treballar amb llavor de patata autèntica, o sigui, la que surt del fruit. Com tothom sap, les patates sempre les multipliquem tallant trossos del tubercle i així anem mantenint la varietat que ens interessa. Això porta una sèrie de problemes de virosis, de degeneració, les patates normalment venen de muntanya, les que volem plantar i tot això. I feia temps que tenia el coquet de provar de sembrar llavor autèntica de patata, aviam què sortia. Mireu, aquí hi ha aquestes, que les he protegit amb una malla, perquè em sembla que els primers dies, no sé si es veu, sí, els primers dies em sembla que algunes se la van menjar els ocells. I d'això, aquí n'hi havien d'haver unes 90 llavors, vam sembrar i n'hi ha una vintena. Però bueno, per jugar ja ho podrem fer. Aleshores, ara quan siguin una mica més grans, ho repicaré amb unes torretes individuals, diguéssim, i quan tinguin la bona mida ho plantarem i s'hauran d'estar així fins que arribi el fred. Vull dir que ha de créixer, al ser nascuda de llavor li has de donar temps perquè creixi i esperem recollir una varietat divertida de formes, colors i tal, de patata, i aviam què en sortirà. I si alguna surt prou interessant, doncs potser la podem guardar al tubercle per tornar a fer com una patata, una producció normal, diguéssim, i si no, doncs tornar a guardar llavors i poder-ho fer. Com sabeu, la majoria de varietats de patata que cultivem actualment floreixen, però després no arriben a fer fruit, sinó que la flor cau i no pots recollir llavor. Aleshores has de recórrer a varietats poder més primitives, més antigues o alguna cosa per poder fer això. Ja veurem què sortirà, ja us ho explicaré.